Benvinguts al Minut de la Terra. Els nostres avantpassats eren deliciosos aperitius per als depredadors que els envoltaven. Per sort, van desenvolupar un sistema de detecció per poder localitzar-lo ràpidament i així tenir temps d'escampar la boira. Però quan van entrar en escena les serps, els sistemes van fallar estrepitosament. I és que les serps són pràcticament com uns bastons, però amb els seus centenars de músculs es poden moure d'una manera que no feia cap altre depredador abans, així que podien passar desapercebudes fins que era massa tard per les preses confiades. Però a la llarga, alguns d'aquests primats van desenvolupar un detector de serps, adaptacions com neurones que s'encarreguen específicament de detectar-les i que van servir als micos prehistòrics per reconèixer els perillosos bastons bellugadissos i guillar. I amb el temps, aquestes adaptacions detecta-serps van acabar arribant als humans. Les proves que mesuren activitat elèctrica als cervells ens mostren que mirant imatges de serps, el cervell il·lumina la part dreta, en la regió que s'utilitza per avaluar perills, molt més que no pas quan veiem imatges d'altres depredadors. Experimentem amb unes imatges. Segurament pots veure la criatura de la primera fila molt abans que no pas la de la segona. I això és perquè el teu cervell necessita menys informació visual per identificar una serp. Alguns investigadors fins i tot han suggerit que tot el sistema de visió per colors podria ser per detectar millor les serps. Hi ha evidències de que el poder detectar millor les serps ens fa tenir més por, tot i que la relació no és del tot clara. El que sí que està clar és que després de tanta evolució no ens les podem treure del cap. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.